Apunta el dia. Surt del gineceu, furtivament, Antígona, arrossegant la seva germana per la mà. Antígona. Ets de la meva sang, germana en tot, Ismena estimada. Tu saps quantes desventures Èdip va desfermar. Però en saps ni una que Zeus no consumi mentre encara som vives. Perquè no hi ha cosa dolorosa, no parlem de desastre, no hi ha vergonya ni infàmia, que entre les teves desventures i les meves jo no hagi vist. Avui mateix. Què és encara aquest edicte que el general diuen ha promulgat al poble en armes? En saps res? No has sentit res? O ignores que per als que estimem venen desgràcies d'enemic? Ismena. A mi no m'ha vingut cap veu, Antígona, sobre els que estimem, ni dolça ni dolorosa. D'ençà que totes dues hem perdut tots dos germans, morts en un sol dia, sota un doble cop. L'exèrcit d'Argos ha desaparegut aquesta nit. Ja no sé res més, ni que sigui més venturosa, ni més flagel·lada. Antígona. N'estava segura, i per això t'he dut fora el portal d'aquesta casa, perquè tu sol em sentis. Ismena. Què hi ha? Tu buits d'algun designi, és evident. Antígona. No ha honrat Creont amb la sepultura un dels nostres dos germans, deixant sense honres l'altre. A Teucles, diuen, creu just de tractar-lo segons el dret i el ritu i l'ha fet enterrar d'una manera que li valgui el respecte dels difunts sota terra. Però l'altre, el pobre cos mort de Polinices, asseguren que ha fet pregonar als ciutadans que ningú no el cobreixi de tomba ni es lamenti per ell, que al deixar-lo sense plor, sense tomba, dolç tresor ofert als ocells que espien per delit de pastura. Vet aquí, m'asseguren, la crida que l'excel·lent Creont ha fet fer per a tu i per a mi, sí, també per a mi, i que ve aquí per proclamar-ho clar i net als qui no ho sàpiguen, i que no es mira la cosa com no res. El rebel té pena de mort, lapidat pel poble, enmig de la ciutat. Ja coneixes els fets, i aviat mostraràs si ets ben nascuda o si filla de nobles ets vil. Ismena. Però pobra, si les coses estan així jo, que nui o que desnui, que hi puc guanyar? Antígona. Em prestaràs el teu esforç? Obraràs amb mi? Pensa-hi. Ismena. Quina aventura, cap on va el teu pensament? Antígona. Ajudaràs aquests braços a aixecar el mort? Ismena. Què? Fas compte d'enterrar-lo tot i que és interdit a la ciutat? Antígona. És el meu germà, i el teu, ni que tu no vulguis, perquè, traïdora, no em condemnaran per haver-ho estat. Ismena. Temerària, si Creont s'hi oposa. Antígona. Creont no té dret a fer-me lluny dels meus. Ismena. Pensa, germana, el nostre pare, que odiós i que infamat va morir, quan per crims que ell mateix descobria es va picar els dos ulls amb la seva mà parricida. Després la seva mare i dona, doble nom, destrueix la seva vida amb el nus d'un dogal. I tercerament, els nostres dos germans en un sol dia es maten tots dos, pobres, i acompleixen un destí comú l'un per la mà de l'altre. Ara, soles totes dues, com hem restat. Mira la fi tan més trista que farem, si rebels a la llei transgredim la sentència o els poders d'un rei. No, cal reflexionar. Per una banda, que som dones, i com a tals no hem nascut per a lluitar contra homes. Després, que som manades per més forts i ens cal obeir. Aquestes ordres i de més doloroses que aquestes. Jo, en tot cas, prego els nostres de sota terra que em perdonin, perquè en això sóc forçada. Però obeiré l'autoritat. Fer gestos vans no és de raó. Antígona. Ni jo t'hi exhortaria, ni que t'hi volguessis ja posar, el que jo no tindria cap goig de sentir-te amb mi. Pensa, doncs, com et sembli. El meu germà, jo, l'enterraré. Em faré un orgull de morir, si això faig. Estimada, aniré a jeure a prop d'ell, però amb tu que estimo, santament criminal, ja que és més el temps que he de plaure, els d'allí baix que els d'aquí. Allí, hi he de jeure per sempre. Tu, si et sembla, tot allò que els déus preen, menyspreu. Ismena. Jo no menyspreo res, però per a desafiar els ciutadans no he nascut amb forces. Antígona. Cobreix-te amb aquest pretext. Jo aniré a aixecar una tomba al germà que estimo. Ismena. Ai, dissortada, quina por tinc per tu. Antígona. Per mi no tremolis, la teva sort adreça. Ismena. Però almenys no diguis per endavant la cosa a ningú, amaga-la ben secreta, jo t'hi ajudaré. Antígona.
Ah, crida-la, em seràs molt més odiosa callant, si no pregones a tothom el que faig. Ismena. Tens un cor ardent en coses que glacen. Antígona. Però sí que agrado els qui sobretot he de plaure. Ismena. Si tanmateix pots, sí. Però desitges l'impossible. Antígona. Doncs quan no tingui més forces, m'aturaré. Ismena. És des del principi que convé no anar a la caça d'impossibles. Antígona. Si raones així, te'n faràs odiar i tindràs l'odi del mort, amb justícia. Ves, deixa'ns a mi i al mal consell que em surt, corre aquest perill, perquè no en correré cap de tan gran, que em privi de morir amb glòria. Ismena. Doncs si et sembla ves, però una cosa sàpigues, que vas de folla, però cara verament els que et són cars.